Us volem presentar amb aquest vídeo què és i com treballa la Delegació de Mitjans de Comunicació del Bisbat d'Urgell. Què som? Una expressió de la comunitat cristiana d'Urgell? Ens impliquem i ajudem en l'acció pastoral de les diferents parròquies, comunitats i entitats i ho fem a través de la difusió de les nostres activitats intraeclesialment i oberts a la societat. Ajudem a l'evangelització entre les persones i també fem comunitat en tot el que podem. D'on venim? Formem part de l'estructura de funcionament del Bisbat, on hi ha les delegacions de família i vida, de litúrgia, d'ensenyament, de pastoral vocacional, de vida consagrada a Mans Unides i tantes altres que ja coneixeu vosaltres. Què és el que fem? Fem una feina en diversos àmbits de comunicació, en protocol i també en el servei tècnic i de sistemes. Justament, fem atenció als usuaris de la cúria, als sacerdots i les parròquies en el suport de tipus informàtic, en hardware o software i en el desplegament de sistemes de comunicació. També atenem a la premsa. S'ofereix informació, es realitzen presentacions i notes de premsa sobre les activitats que es duen a terme a la diòcesi i també les dutes a terme pel copríncep episcopal. S'atén als professionals de la comunicació que necessiten informació puntual o que ens demanen entrevistes amb persones de la diòcesi. I també donem suport als serveis del copríncep, suport humà i tècnic en els actes que s'organitzen des dels serveis del copríncep, ja sigui en visites d'estat, en activitats pròpies dels serveis o en visites concretes. Es dona servei d'imatge gràfica, redacció i atenció a la premsa. I també publiquem, per suposat. Som com llànties que es multipliquen per donar llum als fidels i fem arribar la bona nova en diversos formats. Ràdio Principat i Ràdio Estel ha iniciat un nou projecte. Treballem des de mitjans de 2020 en un nou laboratori d'àudio i vídeo que serveix per a moltes tasques diferents. Es realitzen programes de ràdio, enregistraments d'àudio i vídeo per les delegacions i les xarxes socials i es fan directes per YouTube. Actualment, a Ràdio Principat tenim 35.000 oients que l'han escoltat en el darrer mes. Realitzem la taula de l'Evangeli, que té 5.000 oients, i Església d'Urgell, que té 2.000 oients concretament. I en l'àmbit de les xarxes socials? Doncs les xarxes que tenen cada vegada més protagonisme hi posem molta atenció. A Facebook tenim 1.252 seguidors, estem en segon lloc després de Barcelona. Igualment estem en aquest lloc a Twitter, on tenim 2.180 seguidors. A YouTube tenim més de 790 seguidors. A Instagram 808 seguidors i seguim estant en els llocs de capçalera. I també realitzem la pàgina web institucional. El nostre portal és molt consultat. En el darrer any s'han rebut 125.310 visitants que han fet 333.723 visites. Hi ha hagut més de 1.675.000 pàgines visitades i hem aconseguit més de 23 milions d'impactes. Els mesos de març, abril i maig van tenir un rècord de visites amb una mitjana de 32.000. Els dies que hi ha hagut més tràfic són el dimarts, el dimecres i el dijous, també el dissabte. Els dies de màxima afluència de visitants, els horaris són de 10 a 1 del migdia i de 4 a 9 del vespre. També fem una revista. Com sabeu, és una revista històrica, Església d'Urgell, que va néixer en 1972, una eina d'informació i també de reflexió que és rebuda pels subscriptors per correu, no surt a la venda en el quiosc. Actualment hi ha 550 subscriptors. I també disposem d'una eina de comunicació en paper setmanal, és el full dominical. El consum ha canviat i es comparteix el full dominical en format digital a les xarxes socials obert a tothom i també els sacerdots l'envien a través del WhatsApp. Però seguim fent una edició en paper de 2.300 exemplars. I finalment, també treballem en l'àmbit del vídeo i l'àudio. Hem incrementat notablement la nostra producció de vídeos que es poden seguir al canal de YouTube. Com sabeu, ara a l'actualitat hi ha més de 450 vídeos. Aquesta és, en resum, la feina que fem. I com la fem? Com ho expliquem? Expliquem la realitat de la diòcesi de totes les maneres possibles. Ho fem
Amb vídeos, com us dèiem, hem fet un salt molt important en els darrers mesos en el plantejament de la difusió i evangelització. Hem integrat en l'oferta als fidels els productes en vídeo, retransmissions en directe via internet i utilitzant les xarxes socials. S'ha apostat per la qualitat de les retransmissions, de la producció i de la realització. Comprenem per analitzar i poder saber qui som, i ho fem a través del full dominical i de l'Església d'Urgell. Dues peces en paper que segueixen sent vigents malgrat que l'àmbit digital cada vegada té més espai i té més obertura. I com us dèiem fa una estoneta, la Taula de l'Evangeli i l'Església d'Urgell són dos programes de ràdio que fem constantment, cada setmana, i ens podeu seguir a les ones hertzianes de manera continuada. El portal on hi és tot és la web, però abans les xarxes socials. A Instagram, Facebook, Twitter, YouTube i Pinterest. Són possiblement, en consonància amb els temps que vivim, l'espai en el que s'ha hagut de créixer més en qualitat de producció i també en la qualitat del que s'ofereix. Com veieu, tenim més de 155.600 visualitzacions i estem units a YouTube des de 2010. Pel que fa a Instagram tenim 808 seguidors, 200 posts. A Twitter tenim 2.180 seguidors i estem des de 2011, també som pioners. A Facebook i estem també des dels anys 2010 i tenim 1.291 seguidors. I finalment, a Pinterest hi estem perquè forma part de les xarxes socials que cada vegada tenen més importància. El portal on hi és tot, en referència a la diòcesi, és la pàgina web del Bisbat d'Urgell. Documents, notícies, nomenaments, cartes dominicals, organització... Tot està present en aquesta pàgina web i és una de les eines més utilitzades. Els nostres valors. Som un equip petit i treballem l'Àlex Alsina, la Maria Marín, el Miquel Vigo i la Cristina Orduña, amb el suport d'un equip extern, Produccions 468, en les emissions en directe i en enregistraments de la imatge oficial. És imprescindible, però, i us donem les gràcies al suport de sacerdots i de laics, de les vostres aportacions que ens feu arribar imatges i informació, i per suposat del nostre arquebisbe, que és un dels nostres principals valedors. Per tot això, us volem donar avui aquí les gràcies. Moltes gràcies per formar part d'aquest gran equip que és la Delegació de Mitjans de Comunicació, una delegació disposada a servir al Bisbat. Fem comunitat i seguim treballant plegats perquè siguem un estàndard dels valors de l'esperança i de l'amor als altres, perquè junts és millor.